corazón María decideix es va contar el conte d'un olfacte detectiu. Aquest conte comença amb que els dos no som que diguem una família rica, però un dia hereten de la seva tia llunyana una cassola que de manera inesperada i la sort podria començar a canviar. Jacob està convençut de que hi ha una fortuna amagada a dins i va decidir buscar el tresor amb els 3 fills dels gots i posar a prova les seves habilitats detectivisques. Però, mentre viuen del camí, una filla dels gots es va caure i es va tropeçar amb una piedra i Jacob es va enamorar d'ella mentre l'explorava. I van passar moltes aventures buscant el tresor i al final es van encontrar. Adeu!